soy muy fan del Figma, me encanta que siempre levanta la voz de la esperanza. És la nostra primera vegada al Figma. Que el Figma és com un festival de que dura una setmana, però que intenta per això, pues, conscienciar la societat i actuar. Si els problemes els coneixem, sinó algú que porti solució. El Figma és un referent. Ah, jo crec que el Figma és esperança, és una voz de esperança per a tots. Sí.